Nois, se m'han acabat les idees. Ja no sé, és que no sé de què parlar. De nou, moltes coses, sí, jo crec que de nou li hem de salvar una mica el programa al Sergio. Esteu fent el programa vosaltres, eh? És que... He portat un llibre, podem tirar d'aquí? De la Susan Sontag. Home, Susan. La Allà. gran de Susan. Anem? Allà, m'has conquistat. Temazo? Doncs faig claqueta, eh? Sí, improvisem, no? O I sigui, jo crec que sobre podem- la marxa podem sortirà tirar-ho, genial. improvisem. Vinga, va. Sí, Amb la pràctica m'ha Nos agafat ponemos ja. serios. vinga, va. Ai! Vale. Sí, sí. Pues venga. Vinga, va. Claqueta, eh? Venga, 1... L'estigma no és sexy. L'estigma no és sexy. Amb Sergio, Aida i Arnau. Bueno, benvinguts. Com esteu avui? Benvinguts al 5 capítol, una mica tristos perquè és l'últim capítol, Ja. no? Sense acabar la temporada. Sí, però jo crec que l'Aida està contenta perquè ell pot interpretar el seu papelazo de nena repel·lent. Ah, Perquè sí? ens ha portat un llibre, A veure, hombre. explica'ns. Us porto un llibre molt interessant. Bueno, primer l'ensenyo a càmera. És Susan Sontag. Aquí tenim dos assajos de la Susan Sontag, una gran un de Susan que ho va Sontag. escriure al 1978 mentre passava un procés de càncer i que es titula La enfermedad y sus metáforas. Després, 10 anys després, al 1988, revisant aquestes dades i una vegada ella va passar per aquest procés de la seva malaltia, va escriure un altre assaig que és El SIDA y sus metáforas. Clar, 1988, ens situem. Sí, Context sí, històric de l'època, a més als Estats Units. Sí. Si venim d'episodis anteriors i tot el que havíem parlat de la representació audiovisual de l'estigma Amb la Irene. amb la Irene, doncs era molt potent. Doncs el que introdueix aquí, reprenent una mica el seu concepte de com es descriu la malaltia, ella parteix d'una frase que forma part de la atribuïda poètica d'Aristòtil, que no Uau. es diu... Sí, comencem fort. Estem parlant d'Aristòtil en aquest podcast. Com hem arribat fins aquí? Mare meva. Bueno. Va, tira. Sí, us agrada? Sí, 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 continuo? sí, jo Vinga, estic va. encantat. Doncs, breu píndola, Venga. així d'informació, que la metáfora consiste en dar a una cosa el nombre de otra, Ajá, ¿vale? I això ho extrapola a com nosaltres interpretem, almenys en el context de la societat contemporània, com interpretem la malaltia. Ahà. Vosaltres què pensaríeu? Quan parlem d'una malaltia, us sona que a vegades fan servir metàfores militars? Sí, clar, constantment, no? Hem de combatre, hem de lluitar... Avui contra la dia, malaltia, sí. No sé què. Sí. Doncs, el càncer és la batalla... Sí. a Exacte, ganar, no? exacte. Sí. Doncs sobre això té una frase molt eloqüent i que ens dona una dada de per què a nivell històric s'ha referit amb aquests conceptes a la qüestió de la malaltia. Per què s'utilitza el terme aquest de metàfores militars? I diu: Más grosera es la metáfora que sobrevive aún en los cursos de sanidad pública, y això ho estava dient el 88, encara no estem gaire lluny, donde habitualmente se describe la enfermedad como una invasora de la sociedad. A los esfuerzos por reducir la mortalidad de una determinada enfermedad se los denomina pelea, lucha, guerra. Las metáforas militares, y aquí con el fun fact, cobraron auge a principios del siglo XX durante las campañas educativas contra la sífilis organizadas durante la Primera Guerra Mundial. Jolín. O sigui que d'aquí En sèrio? ens ve aquesta, que ja s'utilitzava a nivell de la... Bueno, perdó per ser repel·lent, però aquesta imagineria militar ja s'utilitzava amb el tòpic de la militia moris a la poètica, vale? Però aquest llenguatge es reforça per l'àmbit de la malaltia a partir de la sífilis. de la sífilis i els pamfletos de la Primera Guerra Mundial. Uau. Sí, Uau. sí. O sigui, que tota aquesta metàfora bèl·lica que tant t'impregna com vivint la nostra salut i tal, ve Sí. precisament de la sífilis de la Primera Guerra Mundial. Sí, o sigui, tal i com ho coneixem als nostres dies, ja es parlava anteriorment de combatre malalties, però es reforça i reprenem aquesta idea a partir de la Primera Guerra Mundial. O sigui, que això el que està fent, aquesta metàfora, el que està fent és que vivim les malalties com una cosa aïllada que hem d'apartar i combatre. I combatre. No com una cosa que forma part de la nostra vivència. Exacte. És com que s'utilitza aquest llenguatge militar per referir-se a un procés natural, curatiu, que forma part de la vida humana i és com combatre una infecció o una malaltia quan també hem de tenir en compte altres aspectes com l'autocura. Exacte. Pues Temazo per avui, no? Sí, jo crec que pel capítol 5 podríem quedar-nos amb el tema de l'autocura. Vinga.
Últim capítol, fem recopilació, no sé Doncs què. agafem a la gran Susana, Aquí. a Susan, I la posem a posem l'estanteria. a l'estanteria. a la És com un altar prestatgeria, per la Susan Sontag. Perfecte. I parlem d'autocura. Avui, no? Exacte. Autocura i salut sexual. Sí. Porto algunes dades, com ja sabeu, del canviar el rostre i per què no recordar aquesta dada que van donar al primer programa, que la gent jove diu que fa servir el condó quan té relacions sexuals, la meitat per evitar l'embaràs i l'altra meitat per evitar una infecció amb una ITS. No? És a dir, que l'ús del condó depèn molt del tipus de sexe que tenim o del tipus de pors que tenim. No? És sempre aquesta vivència del sexe des de la por i que hem de canviar això i viure-lo des d'un enfoc més positiu, no? Per exemple. I hem de pensar en això no com un problema quan fem o no fem servir el condó, sinó per entendre aquesta situació i posar solucions. No? A més, un 40% diuen que fan servir altres mètodes anticonceptius. Val? O sigui, que no només la salut sexual no només es basa en preservatius, en condons. Val? Això crec que és important. Clar, llavors això també depèn de si estan en relacions amb parella, Exacte, de si són també, relacions esporàdiques... Exacte. Per exemple, un 40% diuen que estan en parella i dels que estan en parella només un 5% diuen que estan en parelles de tipus oberta, no? Parelles obertes. Amb la qual qual tenim una certa població, una gran part de la població, que diu no tenir parella i també aquest estatus és important per com ens autocurem, no? Si podem dir aquesta paraula, no? L'autocurem. Sí, com Autocuidem. fem l'autocura, no? Exacte. Però, clar, hem parlat als episodis anteriors, tenint en compte aquestes dades que esmentes, amb qui ho parlem, els factors, les representacions audiovisuals, però també aquesta autocura, quins altres factors podrien influir? Doncs mira, una cosa que no hem parlat és de drogues. Val? Ah, sí. De com fem servir drogues i sexe, no? Això és un tema Això és un també, melonazo. sí. Què us sembla si fem... O sigui, podem parlar de l'autocura aquest capítol, podem fer un repàs dels altres capítols i les coses que hem parlat relacionats amb l'autocura, i llavors, per començar amb el tema, definim cadascú què creiem que és l'autocura i, bueno, si voleu començar jo mateix. Clar. Jo penso que l'autocura és... Un gran factor de l'autocura és, per exemple, introduir les revisions rutinàries en la nostra rutina per tenir cura de nosaltres mateixos i també per tenir cura de la gent del nostre voltant. No? És una manera de... Que és el que vam parlar una mica al primer capítol, no? Sí. Què creus, Sergio? Mira, per mi l'autocura té una mica a veure en l'autoresponsabilitat també, no? En ser responsables de les nostres decisions i no culpabilitzar els altres dels que ens passa. No? Si algun dia fem una revisió i en aquesta revisió surt positiu una ITS, no culpar a l'altra persona perquè la decisió l'hem pres nosaltres. No? O sigui, ser conscients de que les decisions són individuals. No? I també més enllà de la responsabilitat i de... Primer, la identificació de com estem a nivell de salut, després responsabilitzar-nos dels nostres actes, però jo també penso que el paper de la sinceritat d'un mateix Totalment. en les seves relacions íntimes amb altres persones és un factor clau, perquè, clar, necessites una comunicació fluida amb els altres perquè tot això doncs, no s'estigmatitzi. Parlar-ne. L'espiral del Parlar-ne per silenci trencar l'espiral, hem de no? trencar-la. Exacte. Sí. Vale, doncs vist això, fem, si voleu, el que he dit abans, recopilem una mica temes importants dels altres capítols relacionats amb l'autocura. Per exemple, el segon capítol que vam fer amb convidada, la Maria, vam parlar de amb qui parlem de sexe. Sí. I jo, per exemple, d'aquell capítol vaig trobar molt interessant quan ens va preguntar per als mitjons i li vam explicar que és per tenir un espai segur, sense prejudicis, sense... Com a casa. Exacte, per sentir-nos còmodes parlant de sexe, i que és curiós que nosaltres ho fem en aquest podcast i ells també ho fan en el CEJAS, no? en el Centre Jove. També intenten mantenir aquest espai segur perquè tothom es senti còmode parlant d'això i els puguin consultar qualsevol cosa. De fet, una cosa interessant, que és molt important també, és que adapten el llenguatge. No? O sigui, si t'adreces a la sexualitat dels joves, has d'adaptar el llenguatge als joves i a les pràctiques dels joves. No? I a mi una cosa que em va agradar molt és quan va parlar de quan arriba un jove i les dona una targeta, perquè en la targeta posi el nom amb què volen que es refereixi i el pronom, no? Per exemple. És una manera de respectar la individualitat, de respectar aquesta
aquesta manera de com vull anomenar-me i si vull mantenir l'anonimat o no, i també això de parlar com parlen les que estàs atenent. No? A mi em va agradar molt. Sí, i també veure que aquest recurs, o sigui, aquest tipus de centres et proporcionen una atenció propera i també personalitzada, perquè allà, dins de la consulta, ens comentava ella que surten qualsevol tema que a la persona li pugui interessar, ja sigui mètodes anticonceptius, embaràs, prevenció d'ITS, però que, tot i que poder fer consultes concretes sobre un tema, també aborden la sexualitat des de tots els aspectes. És a dir, que no només perquè siguis noia i no vulguis quedar-te embarassada, no et deixaran de donar informació d'un altre tipus que és essencial per la teva salut sexual. Sí, sí, sí. De fet, aquí un mite, no?, per trencar, que hi ha un mite que és que els heterosexuals sembla que el món heterosexual el VIH no existeix, no? Exacte. Doncs aquí trenquem un mite, el VIH existeix al món heterosexual. Sí. Vinga, dale. I això. I a mi una dada molt interessant que va donar la Maria és la de que van més noies, moltes més noies que nois, no?, al centre aquest. El tema de la dimensió de gènere de salut sexual també és molt rellevant. Si voleu, aquí el que puc fer també és, torno al canviar el rostre, el que he fet fins ara us he donat dades descriptives, no?, de cadascuna de les preguntes que hem fet, com responen, però no us he donat dades creuades. És a dir, com es relacionen les diferents variables, per exemple, sociodemogràfiques, amb, per exemple, prejudici. Doncs mira, jo tinc una dada que és molt interessant, que és sobre prejudici de VIH, per exemple. El que ha sortit és que tenen més prejudici les persones heterosexuals, les persones que ideològicament es situen més al centre o a la dreta. La sorpresa. La sorpresa de nadie. I una dada molt interessant és que són a les persones que tenen menys de 5 persones LGTB al seu context social. És a dir, que tenen poc contacte amb persones LGTB. Persones que són independents, que tenen una vida força independent i que fallen en coneixements de salut sexual, sobretot en saber que la clamídia no és una malaltia només de dones o que el virus del papiloma humà només és de dones. O sigui, aquestes característiques són les que fan que aquestes persones tinguin més prejudicis envers el VIH. No? I jo de vegades em pregunto, estem parlant en aquesta gent? No? O sigui, estem apropant-nos a aquest públic. No? Com que les campanyes estan adreçades també per aquesta gent, o només per les persones que pensen que són de màxim risc? Sí, igual normalment no són el target d'aquest tipus de campanyes, sinó que van més per joves. Exacte, sí. I això porta una mica a que ja parlem del tercer programa, no? De la Irene, que vam parlar de com construïm narrativament l'estigma. Jo d'aquest programa sí que destacaria això, no? Com tenim una manca de referents mediàtics i al cinema, a les sèries, que ens expliquin com és avui dia la vivència del VIH. No? O sigui que sempre tenim els referents són dels 90, dels 80-90, però no tenim referents que ens expliquin com és la vivència avui dia. No? És una cosa que destacaria d'aquell programa. Sí, va ser molt interessant també com va parlar del tipus de narratives que es donen als personatges que tenen ITS a les sèries, de que normalment és una característica que és la seva característica, ells fan aquest paper i no tenen altra vida fora d'això. Sí, és com si fos un arquetip, no? Exacte. Se centren en això i no tenen altra vida fora d'això. I també dels termes en què es tracta aquesta gent, o sigui, si se'ls donen adjectius negatius, se'ls estigmatitza o això. Sí. I també, clar, miràvem aquest tipus de personatges, però alhora veiem una absència de representació de dones amb VIH. En general als mitjans audiovisuals. I aquesta manca de referents, clar, crea com un buit que moltes persones que es troben en aquesta situació no troben cap representació seva amb la que podem empatitzar. Exacte. Una invisibilització de les dones, més encara de les dones que són lesbianes, no? O sigui, la sexualitat lèsbica no existeix, no? I menys les ITS amb dones lesbianes, no? I una cosa molt interessant, la Irene ens va donar moltíssims referents, no? Una cosa molt interessant és el tema de l'embaràs, no? Un fals mite de que sembla que les dones amb VIH no es poden quedar embarassades, un falso mito total. Una dona amb VIH es pot quedar embarassada i tenir un fill que no tingui VIH,
O sigui... I després eren les que més havien dut a terme aquesta campanya d'informació, d'indetectable, igual intransmissible, ja des d'elles mateixes dient nosaltres ens hem quedat embarassades i el nostre fill o filla no ha tingut... Així que jo crec que com a element d'autocura és buscar informació de manera activa, informació que ens ajudi a desmuntar aquests mites, i també ser actius en buscar aquests referents mediàtics, no? I el que tingui la capacitat o la que tingui la capacitat de crear missatges, o sigui, de crear narracions, que en cree narracions amb aquestes mirades més positives, actualitzades, amb bons referents i creant-ne bons referents, no? I si anem a l'episodi ja de la Maria José, que és com n'aprenem sobre sexualitat i sobre la construcció d'aquest estigma al voltant de la sexualitat i les ITS, una cosa que jo em quedaria, sobretot, és la predominància que va esmentar ella dels canals informals a través dels quals els joves aprenen sobre el sexe i totes les qüestions que van al seu voltant. Exacte, que busquen informació a Google, als influencers, a Instagramers, a TikTokers... I és una cosa que hem de tenir molt present, no? Com hem parlat abans amb la Maria, no? Que hem de parlar el llenguatge dels joves i hem de veure on estan buscant la informació els joves, no? I escoltar-los i no pensar que nosaltres les hem de dir a ells com han de buscar la informació, sinó veure on estan buscant la informació i adaptar-nos allà. També hi havia molt el paternalisme, no? De parlem dels joves però sense els joves, o sigui, no ens escolten, l'important és escoltar-los. Que ella va dir perspectiva adultocèntrica. Exacte, sí. Sí. I el porno, un tema també, no? Un gran tema, sí. Si tenim aquesta perspectiva del porno, de no al porno, el que ens perdem és saber que estan fent servir el porno com a font d'informació, l'estan fent servir a classe, no? Ens explicava la Maria José moltes situacions en què estan veient el porno al centre escolar i que el porno ens hem d'ensenyar a veure porno. Ens hem d'ensenyar que el porno és una ficció, que el porno és una mentira, que és una ficció construïda, però que a vegades busquen en el porno buscant informació que no troben en altres Clar, perquè si no, a partir d'aquí construeixen el seu imaginari a partir de qualsevol porno que puguin trobar, però no fan la interpretació d'aquest contingut. Exacte. I per això el que necessitem és, de nou, des d'una perspectiva d'autocura i des d'un enfoc positiu, entendre les fonts d'informació, saber-les llegir i no jutjar aquestes fonts d'informació, no? I integrar-les en la nostra vivència. Exacte. I una cosa molt important que vam aprendre la Maria José és que Instagram censura És veritat. i que la censura no és sexy i que no val per res. Així que, botonazo A la censura d'Instagram. recordo a la censura d'Instagram i que la censura no val per a res. La censura no és autocura. No. Val, i després de tot això, ara sí, ja, si em permeteu, parlem de drogues. Val? Perquè dintre de parlar d'autocura hem de parlar de com combinem el sexe amb drogues. No? En Canviar el rostre hem preguntat per drogues i més d'un 35% dels joves afirmen haver tingut sexe amb drogues durant els últims 6 mesos. Aquestes drogues, la majoritària és l'alcohol, un 80% afirma haver tingut... D'aquest 35%, un 80% afirma haver tingut relacions sexuals amb alcohol. Quan jo faig tallers d'aquest tipus i pregunto qui no ha follat borratxo en els últims 6 mesos, quasi tothom ha fet alguna cosa sota la influència de l'alcohol, borratxo o borratxa, i un 35% porros, i un 15% altres tipus de drogues, no? MDMA, cocaïna, etc. I això ho hem de tenir en compte també en l'autocura, no? Quan prenem drogues, sobretot l'alcohol, ens fa baixar el risc, la percepció del risc. No? Clar, perquè tant l'alcohol com els porros són drogues que tenen un efecte depressor sobre el nostre sistema nerviós. Per tant, no és que ens excitin més, sinó que perdem les nostres facultats per la presa de decisions i, per tant, perdem també la capacitat per poder percebre el risc real del que estem fent. Ens desinhibeix, sí. Són drogues que ens desinhibeixen. Això. I llavors això fa que en aquestes situacions moltes vegades el condó no està present, no? Perquè baixem la guarda, diguem. I aquí és molt important enfrontar aquesta situació no des de la por i des del risc i des de la culpabilització, perquè com hem dit, l'autocura és tenir
cura de les nostres pròpies decisions i fer més pedagogia de que existeixen altres eines, no?, de prevenció. Per exemple, si per el que sigui estem tenint una relació sexual sota l'efecte de l'alcohol i en aquell moment, perquè la nostra capacitat de decisió no estava al 100%, no hi ha hagut un condó i hi ha una situació de risc, existeixen eines. Existeix l'eina de la PEP, no?, que és la profilaxis post-exposició, que vam parlar al primer programa. Si és una cosa que passa molt, o sigui, si som persones que no tenim parella o que tenim una parella oberta o tenim una parella tancada i no som sincers en aquesta parella, no?, que esto passa, existeixen eines com la PrEP, no?, per evitar la preexposició, i això ho hem d'incorporar. El millor seria, com tu has dit, Aida, que siguem sincers amb les nostres parelles i s'ho comentem, no? I que si tenim una parella estable, com vam dir al primer programa, i volem treure el condó, ens fem una revisió mèdica. No? Tots dos, sí. Tots dos, sí. Perquè ara que estem parlant de drogues, el chemsex, o sigui, el que hem comentat i el chemsex és el mateix, són coses diferents, quines diferències hi ha? Uau, Arnau, aquesta pregunta és difícil, eh? Doncs mira, el chemsex és un fenomen molt, molt contemporani, val? El chemsex es tendeix a pensar que chemsex és el sexe amb drogues, no? De chem and sex. Qualsevol droga. Clar, si tu le preguntes a una persona que ha follat borratxa si això que ha fet és chemsex, possiblement no se sent identificat. No? El que tendim a pensar com a chemsex és un ús de les drogues per a tenir sexe, en el que són sessions de sexe molt llargues, molt perllongades en el temps, i amb un ús molt intensiu de drogues. Val? Clar, és un fenomen que està passant ara, és una cosa molt contemporània i que encara no hem acabat de definir molt bé. Ha saltat als mitjans a través d'un documental que ha estat molt, molt impactant, que es diu Chemsex, en el que explica com comunitats d'homes que tenen sexe amb homes gais i bisexuals, tenen sessions molt llargues de sexe durant els caps de setmana que poden estar follant durant 2 dies, prenent drogues durant tots aquests 2 dies i en alguns casos això comporta problemes de salut mental molt greus. Val? Comporta que aquestes persones es tornen addictes a certes drogues, abandonen les seves famílies, abandonen les seves feines, entren en un procés de salut mental molt, molt, molt greu que comporta un ingrés o una... Val? El que s'està passant amb el chemsex és veritat que és un fenomen que està passant només en nois, en homes que són gais i bisexuals, i que sí que està generant molts problemes de salut mental. Ara bé, chemsex no és sempre l'ús de drogues amb sexe i no és sempre una sessió molt llarga d'un grup de gent en una casa. Moltes vegades confonem chemsex amb un chill. No sé si heu escoltat la paraula chill, no? Sí. Estar de chill, no? Sí. El estar de chill és una cosa que la gent jove cada cop fa més, que és tancar-se en una casa i estar de festa en una casa consumint drogues durant diverses hores. Això, i de tant en tant algú se va a l'habitació i echa un polvo. Això no ha de ser 100% una situació de chemsex. Chemsex, si ens atenem a la definició del Ministeri del chemsex, és l'ús de drogues per allargar les sessions de sexe, per tenir sessions de sexe molt llargues, d'hores, inclús dies. Llavors, que incrementaria l'excitació, la libido, a nivell fisiològic, la durabilitat? Clar, aquest és un tema. El tema és, les drogues es fan servir per augmentar la libido o per augmentar la duració. I això és el que ens està permetint definir el fenomen. I per ara el Ministeri el que diu és per augmentar la duració. No sabem si existeix també un tema de libido i d'excitació o si aquest factor l'hem d'eliminar i només centrar-nos en la duració, perquè això ens permetirà fer intervencions més adequades al fenomen, no? I sacar el que és fer servir les drogues puntualment per tenir sexe del que és tenir un problema de consum de drogues i de salut mental per moltes raons, no? Quan parlem amb persones que tenen problemes amb el chemsex, darrere hi ha problemes d'abusos, de violències, de famílies que els han fet fora de casa, d'inseguretats, temes de salut mental greus, que és el que s'estan portant
a fer aquests consums de drogues tan intensius. Però això no té molt a veure amb l'ús comú de sexe amb drogues. Clar, i llavors, tornant al tema de les ITS, clar, el chemsex també alteraria la percepció de la mateixa persona. Clar. De fet, el que està passant Sí. és que el que està passant en usuaris de chemsex és Sí. que està augmentant molt la taxa d'infeccions de transmissió sexual. Clar, és un públic, una conducta de risc. Sí, per aquest nínxol de població que sí. consumeix. Sí, però hem de nou, és un tema molt delicat, que podríem, en la següent temporada podríem dedicar un capítol sencer a Ai, parlar de sisplau, que hi chemsex, hagi por segona favor. temporada. Que alguien nos financie. Vale, bueno, i amb això ja pues, arribaríem al final del capítol Sí. i final de temporada, no? Que Ai, quina pena. no? Quina tristesa. S'ha passat molt ràpid, Sí, eh? molt ràpid. Bueno, a veure, llancem un missatge de si algú ens vol financiar una segona temporada... pues Nosaltres aquí volem estarem- continuar. Estem disposats a seguir amb Nosaltres això. volem continuar, per Hombre, favor. claro. Sí, sí, sí. Sí, pues nada, amb molta tristesa ens despedim d'aquest últim capítol i recordeu que ens podeu seguir a xarxes, a Instagram, a TikTok, @estigmanoessexy. Hashtag és sexy, no és sexy. Exacte. I també escolta els capítols sencers a YouTube, a Spotify i... I que quan més ens escolten i més xarxa ens facin, més possibilitats que hi hagi una segona temporada. Sí. Repostegeu-nos, parleu amb algú perquè ens financiïn, el que sigui. Bueno, i jo vull donar les gràcies a vosaltres dos per tot el suport, l'ajuda, els continguts i tot. Moltes gràcies per la vostra feina. I gràcies a tu per confiar en nosaltres. Aquesta Has fet una oportunitat. molt bona elecció. Vale, doncs fins aquí el capítol d'avui. Adeu. Gràcies. Bueno, què? Fem una foto? Vine, Sí, Noemí, no? anem a fer Va, una foto Noemí, de vinga. grup. Vinga. Foto familiar de despedida. Vinga, foto de l'estigma tots. no és sexy. Foto. Sí. Bueno, bien. Oye, Noé, moltes gràcies a tu també, per tota Sí, El moltes detrás de gràcies. càmera. l'ajuda tècnica i tot això. Sí. Ai, Quina pena, no? Fa pena Que també penita. desmuntar tota la prestatgeria, Sí, tots els records que ens hem aportat de cadascun dels programes. Se Els van les peluixos fotos. ens podrien repartir, no?, per nosaltres. Sí. Bueno, ja veurem. Tanco això, no, també?